Tots els sistemes lineals es poden discutir i resoldre en cas que tinguin solució mitjançant un mètode general molt simple anomenat mètode d'eliminació o més ben dit de reducció de Gauss-Jordan. La idea bàsica del mètode de Gauss-Jordan és eliminar x sub 1 de totes les equacions tret de la primera, fer el mateix amb x sub 2 eliminant-lo de totes les equacions excepte de la segona i així successivament. Això condueix a la separació de les incògnites de tal manera que cada equació es pot resoldre independentment de les altres. Estudiarem el sistema, menys 2x3 més 2x4 és igual a menys 3, x sub 1 més 2x2 més 2x3 igual a 3, x sub 1 més 2x2 més 6x3 menys 4x4 és igual a 9. El primer objectiu és eliminar x sub 1 de totes les equacions tret de la primera, però la primera equació és precisament l'única que no conté x sub 1. Això ho resoldrem permutant les dues primeres equacions. La segona equació serà la primera i la primera la segona. Normalment, l'algorisme de Gauss-Jordan no s'aplica directament al sistema lineal, sinó a una matriu que conté tota la informació a prop del sistema. La matriu ampliada, que conté els coeficients i els termes independents del sistema. En el nostre cas, la matriu ampliada és aquesta. 0, 0, menys 2, 2, menys 3, 1, 2, 2, 0, 3, 1, 2, 6, menys 4, 9. Observeu que es tracta de la matriu de coeficients afegint-li el vector dels termes independents. L'intercanvi de les dues primeres equacions és equivalent a l'intercanvi de les dues primeres files d'aquesta matriu. Ara hem d'eliminar x sub 1 de la tercera equació. Com que els coeficients de x sub 1 en la primera equació i en la tercera són iguals a 1, això ho aconseguim si a la tercera equació li restem la primera. X sub 1 menys x sub 1, 0, 0, 6x3 menys 2x3, 4x3, menys 4x4, 9 menys 3, 6. O bé, en la matriu, a la tercera fila li restem la primera. 0, 0, 4 menys 4, 6. Convé notar que eliminar una incògnita en una equació és el mateix que fer 0 un element de la matriu. Ara hauríem d'eliminar x2 en totes les equacions excepte la segona. Però això no és possible perquè x2 no hi és ni a la segona ni a la tercera equació. En comptes d'això, eliminarem x3 en la primera equació i en la tercera. A la tercera equació li sumem el doble de la segona, perquè com que 4x3 més 2 per menys 2x3 és 0, això farà desaparèixer x3. 4x3 menys 4x3 és igual a 0, menys 4x4 més 4x4 és 0, 6 menys 6, 0. Sobre la matriu, la tercera fila més el doble de la segona, 0, 0, 4 menys 4, 0, menys 4 més 4, 0, 6 menys 6, 0. Perquè x3 desaparega de la primera equació, i sumem la segona. X sub 1 més 2x2 més 2x3 menys 2x3, 0, més 2x4, igual 3 menys 3, 0. A la matriu el que faríem o el que hem de fer és sumar la segona fila a la primera. Ara la solució s'obté fàcilment aïllant una incògnita en cada equació. Però si dividim la segona equació o la segona fila entre menys 2, això encara serà més senzill. El sistema que tenim ara mateix té la forma ideal per resoldre'l, perquè les tres equacions, o dues, segons com es mire, es poden resoldre independentment les unes de les altres de la següent manera. Aïllem x sub 1 en la primera equació,
i x sub 3 en la segona, i és clar que la solució general d'aquest sistema s'obté canviant x2 i x4 per dos paràmetres alfa 1 i alfa 2. X2 igual alfa 1, x4 igual alfa 2, x1 igual menys 2 alfa 1 menys 2 alfa 2, x3 igual a 3 mitjos més alfa 2. En forma vectorial la solució és 0, 0, 3 mitjos 0, més alfa 1 per menys 2, 1, 0, 0, més alfa 2 per menys 2, 0, 1, 1. Bé, com hem dit en començar aquest vídeo, en la pràctica no s'aplica l'algoritme directament sobre el sistema lineal, sinó que treballarem sobre la matriu ampliada. Aplicarem les operacions adequades a la matriu i quan l'hagem transformada podem reconstruir el sistema o fins i tot resoldre'l directament a partir de la matriu. En el nostre exemple, per eliminar les variables hem necessitat els tres tipus de transformacions que admet l'algoritme de Gauss-Jordan. Intercanviar dues files, sumar a una fila un múltiple d'una altra fila o multiplicar una fila per un nombre no nul. De tot això en diem operacions elementals i són les úniques transformacions admissibles. L'objectiu de l'algoritme és transformar la matriu ampliada en una matriu esglaonada reduïda.